¿Qué significa para tú ser infermera? El nostre dia a dia es caracteritza per cuidar, acompanyar i rebre els pacients i realitzar tots aquells procediments d'infermeria. Acompanyar-los en el procés i estar presents. La infermera al final acaba sent aquell vincle de referència que el pacient sap que té a l'hospital per qualsevol cosa que necessiti. I després també està tota la part de l'hospital de dia, d'oncologia, la part de l'assaig clínic, de preparar i corregir els fulls d'infermeria i deixar-ho tot enllestit pel torn següent. Al final som un gran equip i això s'acaba reflectint en la feina que fem en el nostre dia a dia. Ser infermera per mi és ser la calma al mig de la tempesta. Al final els processos oncològics no són mai lineals i poder ser com aquesta seguretat, aquesta pau, aquesta serenor dins de l'hospital per als pacients que venen.